La Marina Seca del Port Esportiu de l'Hospitalet de l'Infant va acollir aquest dijous 16 de juliol els actes de celebració de la Mare de Déu del Carme, patrona dels mariners. La jornada va arrencar amb la tradicional hissada de bandera blava, un distintiu que reconeix la qualitat de les aigües i dels serveis del municipi. Esta tradición forma parte de nuestra historia, nuestra cultura y de la identidad de nuestro pueblo. El mar nos ofrece mucho: trabajo, deporte, ocio, un entorno privilegiado del que disfrutamos cada día. Pero también nos recuerda la importancia del respeto, la prudencia y el compromiso con su conservación. Agrair primer al Club Nàutic per organitzar aquesta festa, aquesta Verge del Carme, que, com ha dit molt bé el president del club, és una festa que és dedicada als mariners, els tenim aquí molts, està dedicada a la pesca, però també a tots els que estan dedicats a cuidar el nostre mar. A continuació es va celebrar la missa solemne, oficiada pel mossèn Jordi Salvador i amenitzada pels cants de la Coral Arcis, que un any més es van sumar a aquesta commemoració tan arrelada entre la comunitat marinera. Després de l'ofici religiós, la imatge de la Mare de Déu del Carme va protagonitzar la tradicional processó fins al moll del port, acompanyada per una nombrosa comitiva. Un cop al moll, la imatge va ser embarcada en una embarcació especialment guarnida per l'ocasió. Des del mar es va dur a terme l'habitual ofrena floral, un dels instants més sentits de la celebració, amb la participació de veïns i veïnes, mariners i marineres i representants institucionals. Un any més, la festivitat ha servit per recordar i posar en valor la vinculació històrica de l'Hospitalet de l'Infant amb el mar, tot preservant la tradició marinera i aplegant participants de totes les edats.